Victòria incontestable del juvenil A de l'Adam, que ha signat una gran golejada contra el Vila-seca i ha demostrat que ha tornat despert de l'aturada de Setmana Santa. El partit ha començat amb un passadís d'honor que els visitants han realitzat als cervesers per l'ascens a Divisió d'Honor aconseguit en l'anterior jornada de Lliga. I el primer gol del matí ha arribat al minut 17. El central Morell ha avançat metres amb la pilota controlada i no s'ho ha pensat dues vegades per connectar un xut llunyà que ha agafat efecte i ha entrat cap dins. Després d'aconseguir obrir la llauna, el maig s'ha posat de cara pels vermells, que han trobat molts espais davant la fragilitat de la línia defensiva tarragonina. Molina ha fet pujar el segon, en aprofitar un refús dins l'àrea després d'una centrada de Naranjo per banda esquerra. A la mitja hora de joc, Karim ha fet el tercer, jugada assajada on Molina pica un córner en curt i l'atacant rep sol a la frontal i finalitza amb un gran xut que es cola ajustat al pal, impossible pel porter. El Vila-seca ha retallat distàncies tot seguit en una segona jugada originada amb una pilota penjada a l'àrea. El gol ha estat un accident aïllat que no ha donat peu a cap intent de remuntada per part dels visitants, que han seguit acusant les errades defensives davant la davantera implacable de l'Adam. Berger, amb una jugada personal per banda dreta, s'ha plantat sol davant del porter i ha resolt amb encert per marcar el quart. I Aitor ha tingut temps de convertir el cinquè abans del descans. Contraataca en solitari, supera el seu defensor i avança decidit cap a porteria per definir amb precisió en l'1 contra 1. Amb el maig decidit a la primera part, els cervesers han sortit a la segona a respectar el rival, seguint amb el pla de partit i originant perill de manera continuada a l'àrea rival. Berger ha repetit els 5 minuts, combinació de primeres amb Aitor, que descarrega perquè el lateral cavalqui sense oposició pel carril dret i defineixi amb un xut creuat. Més tard, Suárez s'ha apuntat a la festa golejadora en la primera pilota que ha tocat en entrar al terreny de joc. Pilota en profunditat de Luis a l'esquena del central i el davanter supera la sortida del porter i acaba amb la cama esquerra per fer el setè. Més enllà del gran resultat, el partit també ha servit perquè els davanters Naranjo i Luis es retrobessin amb el gol i recuperessin sensacions. Primer ha estat Naranjo en el segon intent d'una pilota mal refusada pel porter. I just un minut més tard, Luis no ha perdonat la seva oportunitat de sumar i després d'un bon retall ha batut el porter. La fam dels cervesers seguia viva i els de Martín Pose han marcat 2 gols més en els 2 minuts posteriors. Pilota llarga de Ramon perquè Luis descarregui i obri a banda per Naranjo, que busca una centrada que surt rebotada i Suárez caça la pilota al vol per rematar de manera acrobàtica al desè. I finalment, hàbil paret entre Esteban i Luis, que finalitza Esteban per tancar la golejada a 10 minuts pel final. Creo que hemos hecho lo más importante de poder marcar el primer gol rápido como para poder destrabar, y a partir de ahí yo creo que el equipo ha jugado muy serio, respetando al rival durante los 90 minutos. Creo que eso es algo para destacar, y sobre todo que lo habíamos hablado en el vestuario, ¿no? Nosotros tenemos que respetar a todos y seguir intentándolo hasta el final. Lo bueno y lo positivo es que han marcado todos los jugadores, la mayoría de los chicos de la parte de arriba, que es lo que les gustan hacer, y hemos hecho buen trabajo. En líneas generales hay que estar contento. Sabemos de que ahora no podemos aflojar si tenemos la aspiración de quedar primeros, y nos quedan 3 partidos como para tener la ilusión de poder ganar esta liga, que es lo que nosotros queremos también. Bueno, valorar un partido con este marcador es difícil. Primero de todo, felicitar al juvenil A del Adam por el ascenso, y segundo, pues sabíamos que veníamos a un campo complicado.
Esperamos un rival muy fuerte, pero si nosotros no estamos al nivel que hemos mostrado toda la temporada, es evidente que te pueden meter pues 11 como te han metido. Esperamos otro resultado porque en casa empatamos a 0 con los mismos jugadores y decepcionado porque espero mucho más de mi equipo. Sí, sabíem que seria un partit difícil, amb un Vila-seca molt replegat, i hem tingut la sort de ficar el primer gol i a partir d'allà han anat caient un rere altre. I molt content pel treball que ha fet tot l'equip, especialment per marcar 2 gols, i ara anem a per l'objectiu final, que és la Lliga. Feina feta pel juvenil Cerveser, que lluitarà pel títol de Lliga fins al final. A falta de només 3 jornades per la conclusió del campionat, la setmana que ve visitaran l'Unificación Beibitge.